Ara un poema que té com a títol el nom d'una sala de festes a Lleida. Es va dir Sala Europa, primer i més tard, Havana Club. Aquest és el títol, Havana Club. Transparència groga a l'entrada del club, amb figures estilitzades de fesomia angèlica. Parets d'un gris blavós, alts tamborets amb noies que fumaven. A la sala, rodones cadires de reixeta i taules amb peanya platejada. Ens reuníem companys de nit en un aplec quasi fantasmagòric. La trèmula amistat ens feia saborir el whisky i l'esperança. Fora, en la nit d'estiu, s'espessia el silenci vora el riu lent amb còdols, pels carrerons amargs de la vella ciutat endormiscada.